primer lloc accedirem a la pàgina del portal de l'Estudi Digital i des de l'enllaç al catàleg d'aplicacions procedirem a descarregar-nos el programa. Veurem que estan ordenats alfabèticament, ens serà fàcil localitzar l'aplicació Avogadro i clicant a la icona del costat podrem descarregar l'aplicació des de la xarxa. Com podem veure, la pàgina de descàrrega és una pàgina de programari lliure, de projectes de programari lliure. Descarregarem l'aplicació. El procés sol ser bastant ràpid perquè ocupa molt poc. I si accedim ara a la pàgina de descàrregues, veiem com s'està descarregant. Un cop ara acabi de fer-se la descàrrega, podrem ja clicar sobre el paquet descarregat perquè ens inici la instal·lació. Cliquem sobre el paquet i ens van apareixent les diferents finestres informatives. Hem d'acceptar la instal·lació i aquí és important no escollir una instal·lació definitiva, sinó que faci una instal·lació lliure. A continuació li indiquem en quina carpeta volem fer la instal·lació i procedim a la descompressió. També podem dir-li que no ens faci cap enllaç i com veiem ara ja s'està procedint a realitzar la descompressió definitiva. Un cop ja tenim instal·lat el programa, podem accedir, com veiem aquí, a la pàgina de l'Estudi Digital on tenim accés a un paquet de molècules ja fetes, així com a tutorials i diversos recursos relacionats amb la construcció de molècules i amb el programa Avogadro. Aquí tenim diferents enllaços que, això dependrà de cada un, podreu descarregar paquets de molècules i també videotutorials que us poden facilitar un primer contacte amb el que és l'aplicació. Finalment, podem ja arrencar l'aplicació. Si la tenim dintre l'estuig pot ser interessant perquè serà més fàcil tenir-la localitzada. Ens arrenquem l'aplicació, com podem veure. I aquí tenim els diferents elements d'aquesta aplicació, que la podrem obtenir o podrem personalitzar en diversos idiomes. I ara en aquest moment estem afegint, com podem veure, àtoms per crear una molècula determinada. En aquest cas estem creant una molècula d'un hidrocarbur. Les diferents icones que aquí ens va mostrant el punter ens permeten, com podem veure, fer rotacions de la molècula per veure diverses perspectives, com estem comprovant ara. Aquí també podem fer girs automatitzats sobre un eix. Aquí veiem que la molècula va girant sobre un eix que li hem indicat. Podem també interaccionar sobre els àtoms, en aquest cas fent desplaçaments per poder veure diverses perspectives. Mentre no indiquem el contrari, seguirà girant. També en el lateral tenim accés a diversos, podríem dir, perspectives. En aquest cas, la perspectiva de quins són els àtoms que formen la molècula en aquests moments i una numeració per cada un, que si a la panell de l'esquerra podem activar diversos també perspectives de visualització en diversos formats. Ara estem veient com
estem afegint les etiquetes als àtoms, que si anem al panell lateral doncs podem identificar exactament quin és cada un dels àtoms. També hem canviat el format de representació, és a dir, en aquest cas pels bastons hem substituït a les boles, i com veiem doncs, les possibilitats que tenim són forces. En aquest cas ara hem afegit més components. Fixem-se doncs, que amb la coloració doncs, podem identificar els diferents àtoms. També podem gravar aquesta composició per poder-la recuperar en un altre moment. Ara la tenim gravada. I doncs, també podem recuperar, com hem fet ara, recuperar una molècula, en aquest cas una molècula de glucosa, per veure la seva estereoisomeria. Estem utilitzant l'eina de zoom, que ens permet doncs, acostar i allunyar la molècula. I podem repetir, igual que fèiem abans, doncs, desplaçaments d'àtoms, identificacions